benvinguts avui a aquesta presentació oficial del conte On para Lamparito, que han escrit el Ramon Gasull i ha il·lustrat l'Andolú Plando. No necessita gaire presentació això de Lamparito. Jo crec que qualsevol tarragoní, sigui de naixement o d'adopció, és una de les primeres lliçons que apren aquí a Tarragona, que quan es parla de festa, això va lligat a Lamparito. Sigui la festa major o sigui qualsevol altra festa. Amb un casament de dos tarragonins o un tarragoní i algú de fora, també hi sona Lamparito. I a qualsevol altra festivitat o qualsevol altra celebració, el pas doble de Lamparito el posem a tot arreu. Per parlar justament d'això, tenim aquí dalt diverses persones. La primera que prendrà la paraula és el Jordi Bertran, que és un tarragoní, gestor cultural, professor de la Universitat Rovira i Virgili. Té una ànima teclera i és un gran coneixedor de les festes. I li agraïm la seva amabilitat per participar en el conte, on fa una introducció sobre la història d'aquest pas doble, que, com us explicava, doncs, tots tarragonins i no tarragonins ens hem fet nostre. Com tenim micro, m'aixecaré, perquè com després actuaran aquí els artistes i així també la canalla ens veu una mica més a prop, no estem tan allà darrere del mur aquest. Bé, gràcies al Ramon i a l'Andolú Plando per convidar-me a escriure sobre el personatge, per estar aquí, i suposo que la intenció és que els nens, les nenes, també els grans, sapiguéssim una mica més qui era Lamparito Roca realment, perquè més enllà del lo, no, els hauríem d'intentar saber alguna cosa. Lamparito Roca era una nena de 12 anys a la qual li van dedicar un pas doble. I aquest pas doble no se li va dedicar a Tarragona, sinó que se li va dedicar al País Valencià, concretament a Carlet, un municipi que va fitxar per dirigir la seva banda de música. Sabeu que als valencians la banda és molt imprescindible, aquí a Tarragona també, perquè si no tinguéssim l'òmnia musical no sé què passaria, no?, a les festes, però realment al País Valencià això ve de molt, molt enrere. Allà van fitxar un director català, que era el Jaume Teixidor Dalmau, una persona nascuda a Barcelona, però que era militar, havia estat dirigint bandes militars a diferents llocs i venia del nord de l'Àfrica. El nord de l'Àfrica en aquells temps era un territori espanyol. Per tant, va desembocar a Carlet i ell estava tan content de l'acollida que havia tingut en el poble i passar de la vida militar a la vida civil que va decidir homenatjar Carlet amb un pas doble i va composar una peça molt festiva, que és la que nosaltres escoltem. No tenia nom i per triar el nom va fer una selecció, ho va sortejar en tres de les seves alumnes i feia classes particulars. I una d'aquestes alumnes era la Amparito Roca, realment Ampar Roca, que com era petita doncs va ser l'Amparito. Per tant, va ser una suma de casualitats que es produís allà. Ara, per què aquest pas doble va fer cap aquí? Doncs, de fet, l'any que ve, el 2025, farà 100 anys que es va composar el pas doble, es va estrenar l'11 de setembre del 1925. Per què des d'aquell 1925 va arribar aquí a Tarragona? Doncs va arribar perquè els músics en general tombaven molt pel país, i les partitures també. Llavors resulta que a Tarragona teníem l'any 29, només 4 anys després, concretament hem trobat el dia 1 de desembre de 1929, això és una primícia per als que esteu aquí, per als que teniu el compte, va ser la primera vegada que va sonar l'Amparito Roca a Tarragona amb un concert de migdia, concretament al Passeig de les Palmeres, que es deia Passeig Pi Margall, i la va tocar la banda de música del regiment de guarnició dels militars d'aquí, que es deia el regiment de Lutxana. Per tant, des de 1929 fins ara ha anat sonant. Ara, per què va ser tan popular aquesta peça? Doncs això és molt més recent. L'any 1979, per Nadal, la Caixa d'Estalvis Provincial de Tarragona va editar un disc d'una orquestra que molts dels que esteu aquí haureu conegut i fins i tot haureu ballat, que és l'Orquestra Plateria, una orquestra que ara pràcticament doncs està extingida, tot i que algunes vegades fa alguna cosa.
Aquesta orquestra va editar diferents discos, però aquell Nadal del 79 va repartir a la caixa, a través d'una exposició molt simbòlica que es feia, un disc que començava amb el Lamparito Rock. Això va ser molt popular i va fer molt popular aquest pas doble que s'havia anat tocant a Tarragona. Els Llocels, les bandes del regiment, la banda de la Creu Roja l'havia tocat, no s'havia deixat de tocar mai. Què va passar per fer aquest salt de popularitat addicional al disc? Doncs que en aquell moment es va crear la primera banda civil de la democràcia, que va ser la banda Ciutat de Tarragona, que la dirigia també un valencià, el mestre Josep Maria Arnau. I es va fundar pràcticament paral·lela a la Colla Jove Xiquets de Tarragona. Llavors la Colla Jove Xiquets de Tarragona, com eren els nous, els van posar els últims del seguici davant de la banda. I la gent de la Jove de Tarragona feia barreres si la banda de música no tocava l'Amparito. És a dir, això era una juguesca entre els músics i els castellers. Total que això va fer molt més popular aquest pas doble, perquè es va començar a tocar moltíssim al seguici. Si li afegiu que l'any 86 ja no només hi havia una banda, sinó que l'Àliga va sortir al carrer amb banda, també amb petita banda, concretament la banda L'Alegria d'Amposta, que era una xaranga, una idea petita banda, que provenien músics tots de la fila, de la Unió Filarmònica d'Amposta. I que l'any 93, és a dir, ara fa 30 anys, va sortir jo i també va portar una altra formació musical, en aquest cas també valenciana, de Geneta d'Albaida, va fer que amb pocs metres del seguici tinguessin tres bandes tocant l'Amparito. L'Àliga i el Lleó van incorporar-se no solament al seguici del 22 i 23, sinó que es van incorporar a la baixada de l'Àliga, dels Gegants Vells, la Mulassa i el Lleó, i aquí diguéssim que van fer una juguesca i l'única peça que podien tocar les bandes era l'Amparito. I això ja va ser la popularització final d'aquest pas doble aquí a la ciutat. A banda d'això, com tenim, després podreu comprovar, tenim la sort de que molts músics de Tarragona se l'han fet seva i han ajudat a que sigui tan popular. Fins aquí aquesta petita explicació i moltes gràcies i a disfrutar del programa.